Bàsquet, Iberogep Palma ja té el cinquè fitxatge per la temporada que ve. Es tracta de Federico Ucles, de 25 anys, que fa 2 metres i 4 centímetres d'alçada. El jugador andalús, com veus, amb el número 9, ve precedent de l'Araberri i ha fet una mitjana de 8 punts i 5 rebots. També té experiència a l'Aleport amb el Tau Castelló, el Brogan de Lugo i el Valladolid. Ucles compartirà posició en Raven Barber en el joc interior. La seva incorporació, però, permetrà obrir la pista gràcies al seu tir de 6-75. Tot i això, encara queden 3 reforços més, un base i 2 pivots per tancar la plantilla.